de divulgació. D'acord? I aquesta diria per als més petits. Què tindríem per als més petitons? Vull dir, no només coses habituals, no només hem de fer la comanda a certes botigues de lletres, sinó que també podem fer recerca internauta i quatre cosetes. Què et sembla, Francesc? Interessantíssim. Regals diferents. Tu que ets, a veure, tu ets pedagog, tu tens aquesta formació didàctica que moltes vegades no saps ben bé què dir ni com dir-ho en segons quines preguntes, aquí trobaríem respostes, no? Exacte. L'educació sexual, encara que ja estigui molt extensa i que tots en parlem, és un dels grans temes a acabar de resoldre. És a dir, hem començat a treballar-lo, hem començat a plantejar-lo, però ni molt menys el tenim resolt. Sobretot perquè els adults encara estem en un procés que gràcies a persones com la Pilar i a altres professionals, doncs, ens anem obrint, ens anem informant, ens anem formant, ens anem orientant, i això ajuda. Però és bo que no tinguem por. Ho hem de viure amb respecte. Jo sempre tinc la tendència a viure les coses amb respecte. No a córrer, no a llançar-te, però sí a experimentar, sí a provar, sí a saber el que t'agrada, el que no t'agrada, el que et convé, el que no et convé, i des del meu respecte, des del no voler córrer, però sí el tenir clar cap a on vas, crec que és fonamental que des de ben aviat en parlem i que des de ben aviat puguem plantejar coses absolutament normalment. I vosaltres què penseu? A veure, quan un nen pregunta, una nena pregunta segons quines coses, fins on es pot explicar? Perquè clar, moltes vegades el problema el tenen els pares, a l'hora quan no saps què respondre, no? Espero que sí. El que passa moltes vegades que els pares i les mares ens sentim qüestionats quan ens fan alguna pregunta. A vegades tenim por que la pregunta sigui molt personal, és a dir, que realment la qüestió sigui de si tu ho saps, si tu ho fas bé, si tu no ho fas bé, si tu tens una sèrie de pràctiques, i no, normalment les preguntes són d'informació general, és a dir, no és tant qüestionar-te a tu personalment, ni entrar en els teus hàbits, que també ens pots explicar si vols, però no és tant això, sinó tenir informació, tenir aquelles pautes, aquelles idees de com han de regular una part que forme part de la seva anatomia, de la seva vida i del seu desenvolupament, que és el sexe. Llavors, els pares hem d'informar, hem de facilitar aprenentatges, hem d'estar al costat en alguns d'aquests aprenentatges, altres s'han de fer en un altre nivell, on els pares no hi podem entrar, perquè tenim un altre rol, i també s'ha de respectar que hi hagi aquest altre moment on els pares i les mares potser no hi siguem, però com a pares hem de ser ferms, i hem de, primer de tot, no tenir por. Deixeu-me tenir respecte, no tenir por, tenir una mica de respecte, però anar avançant, i ser, sobretot, valents. És a dir, que jo no ho sapiguessa quan jo tenia 8 anys, no vol dir que la meva filla quan tingui 8 anys no ho ha de saber. Clar. Crec, I resoldre fins allà on aquesta quitxalla doncs té el següent dubte. És a dir, si pregunta una cosa i tu l'expliques breument i fa aval i marxa, ja no vol saber més. Sentit comú. Que a vegades ens comencem, ai Déu meu senyor, me vaig a baixar un dossier d'internet. No ens compliquem la vida. Vull dir, sentit comú de pal. Què vol saber? Si no, redefinim la pregunta. Què vol saber exactament? Això? Sí, pare. Doncs això és això. Ah, val. I marxen i es queden tan tranquils. Sí. Més informació no és precipitar res malaltís, però la poca informació és crear dubtes i que les coses se'ns entrebanquin i creixin com els arbres, una mica tort, amb certes mancances. Penso que regalar una cosa així, això no incentiva res, ni farà que la nena a la que li regalem aquest llibre doncs es llanci a la maternitat, a l'adolescència, de forma imminent. En aquest cas estàs donant informació, no? Correcte, i una persona que es prengui unes gàgles d'alerginina no vol dir que d'aquí a final d'any perdi 5 quilos per exercici físic, no. Cap problema, vull dir, és una cosa de que li donarà un puntet que es trobarà millor i segurament treballarà millor i tot millor. Són regals diferents. Damià, tu toques millor la guitarra? Jo encara no ho he pres. A veure, provem-ho. És per veure l'abans i el després. Com dius que te l'emportaràs? Sí, el dia 4 vinc aquí de veritat. No, ja, bueno, ja veràs tu. Com sonaria? A veure, quina cançó ha d'interpretar? Va. Y el tío Lucas Heredia ya estaba harto de que no lloviera como llovía antes, igual que si hubiera furbo pero sin goles, ahora ya no podía coger caracoles. ¡Pa! Y como el Firmino llega pa' fin de mes, con mucho trapichea ya no llega el sueldo, jamás de mujer y tres hijos como tres soles, pues voy a poner una granja de caracoles. Y a los caracoles le salen los cuernos de dos colores, de haberse atado con las plantitas que le he pillado por los balcones. Y a los caracoles le salen los cuernos de dos colores, de haberse atado con las plantitas que le he pillado por los balcones. Y a los caracoles le salen los cuernos de dos colores, de haberse atado con las plantitas.
cantitas que habían pillado por los balcones. Y a los caracoles le salen los cuernos de dos colores de haberse hartado con las plantitas que habían pillado por los balcones, hombre. ¡Muy bien! ¿Lo oís? ¿Qué va a publicitar? ¿Tornes de seguir?